Els italians poden votar fins avui a les 3 del capvespre si volen reduir en un terç el nombre de parlamentaris. Així passarien de tenir-ne 945 a 600. Fins a les 12 de nit passada gairebé un 40% d'italians havien votat en aquest referèndum. Al mateix temps se celebren eleccions a 7 regions italianes, uns comicis que serviran per mesurar l'estabilitat del govern i la fortalesa de Salvini, que aspira a continuar sumant suports a pesar d'haver perdut popularitat els darrers mesos.